Els guapos són els raros, ho sap tothom, però no ho diu ningú. Així ho canta Manel a la seva cançó. Els versos del reconegut grup de l'escena catalana es fusionen de forma natural en els diàlegs de la comèdia d'Enric Cambray per tractar la lluita entre l'èxit i el fracàs a través d'una història juvenil. Toni, deixa-la, ai Dolors, o a vegades ens en sortim, són exemples d'una llarga cua de versos que van despertar rialles de complicitat entre el públic. Jo dic que Els guapos són els raros és un antimusical, igual que es construeixen musicals a partir de cançons de grups, llavors quan toca cantar-la, la canten, aquí fem al revés, utilitzem les lletres i no les melodies per introduir-les camuflades al mig del text que jo he escrit. Llavors sempre són trossos de cançons de Manel que ens ajuden a explicar la història. Però que la música de Manel no ens despisti de l'argument. En Marcel, en Toni i en Bernat són els tres fracassats que amb una història d'institut que inclou festa de graduació ens fan reflexionar sobre l'ambició, la fama i la crueltat de la societat. Marcel, pilota, Domènec, Bernat, estan camino, Antonio Jesús de la Orden Mariana. Gràcies, iaio. Gràcies, papa. Gràcies, tieta Remei. Big fucking man. Les lletres són un dels molts ingredients que vaig anar sumant perquè es construís Els guapos són els raros, perquè la meva voluntat era que la gent molt jove, que no acostuma a anar al teatre, perquè l'únic referent que tenen és el que ens porten amb el col·le, que normalment són rotllos, no? Vingués al teatre i digués, hòstia, doncs també mola això en el teatre. Llavors vaig buscar molts ingredients, improvisacions amb el públic, buscar uns personatges que se sentissin identificats, no? L'èxit, el fracàs, jo crec que són dues de les coses que actualment la gent jove té més a dins, no? Quan tens aquesta edat de 17, 18 anys, has d'acabar l'institut, has de començar a la universitat, deixes de banda una cosa escolar i supercontrolada i vas a la llibertat, però des d'un punt molt vulnerable i el que la societat i els mitjans de comunicació busquen i ensenyen és l'èxit. El públic jove és, doncs, el target principal d'aquesta obra teatral i per això els raros de la història no van dubtar en anar-los a buscar. Doncs bé, vam anar al SUI, al Raspall i al Pla Marcell. Vam fer una acció al pati on vam representar-los un trosset inicial de presentació dels personatges i després van fer un joc d'improvisació amb ells. I després, en principi, jo els vaig dir als meus actors, hem d'entrar a les classes com si arribéssim tard i, hòstia, no és la nostra classe perquè nosaltres en realitat estem buscant el CQK, no? Però això ells ja ho van anar degenerant i van acabar jugant a rugbi a la classe d'educació física, jugant amb els nanos i fent-los una mica partíceps de la història, com que és el que intentem fer a l'escenari. David Anguera, Ricard Ferrer i Martí Salvat, els tres nerds van començar a presentar-se als escenaris al maig del 2013. Ara arriben al final de la seva aventura, potser no sent els més guais de la classe, però havent demostrat arreu el valor de l'amistat.